Avui us parlarem de les malalties infeccioses de transmissió sexual. Les malalties de transmissió sexual són unes malalties provocades per microorganismes, com tots, poden ser bactèries o virus, que estan circumscrites a l'àrea sexual i que es transmeten de persona a persona. Com tots sabeu, poden ser produïdes per bactèries, virus o altres microorganismes i provoquen com a símptoma principal pruïja o dolor en el coit o bé secreció vaginal o bé uretral tant en ell com en ella. Són malalties especialment preocupants en el context actual de les malalties infeccioses, donat que són malalties emergents. En la darrera dècada s'han produït un augment de totes elles, tant de la gonorrea com dels casos de sífilis, com de limfogranuloma venèrea, que és una altra malaltia emergent, i tots coneixem les malalties virals també associades a les infeccions de transmissió sexual, com pot ser el VIH i el virus de la hepatitis B o C. Com deia, els símptomes fonamentals tant poden ser provocats per en ell o en ella i la millor manera de prevenir-les, com tots sabem, són l'ús de preservatius, tant en el cas de l'home com en el cas de la dona, tant en relació vaginal com també en la relació oral. Avui dia, totes les persones estem a risc de contraure una malaltia sexual, però si haguéssim de buscar un col·lectiu més vulnerable és la gent, les persones que inicien les seves primeres relacions sexuals. Ens n'adonem que l'ús de preservatiu és molt baix. Els nostres adolescents i adolescentes a Catalunya usen molt poc el preservatiu en les seves primeres relacions sexuals. I això és el motiu fonamental de que en el moment actual tinguem uns casos en augment. Quan una persona té símptomes de pruïja, com dèiem, dolor, o bé dolor en el coit o secreció, el primer que ha de fer és consultar amb el seu metge de família. És el pilar fonamental, el pilar bàsic. El diagnòstic s'ha de fer amb una mostra, una recollida de mostra, i el tractament no és complicat. Sovint amb una pastilla o una injecció aquest problema s'ha solucionat, però després ve el factor fonamental. S'ha d'explicar a la població que efectivament una malaltia de transmissió sexual no prevé d'una segona si el primer episodi no va seguit d'un aprenentatge, d'una educació molt, molt important. Estem veient casos en un col·lectiu, com explicava abans, adolescent o que s'inicien les seves primeres relacions sexuals, que fan un episodi de gonorrea i després s'infecten per sífilis i després ve papil·loma. I és una labor molt important tant de pares sanitaris com docents.